Un any més tenim aquí a la plaça de Sant Joan la xocolatada popular, on en aquests moments acaba de començar el repartiment de xocolata. Enguany, la xocolata amb coca ha tornat a ser l'activitat que inicia la tarda de dissabte de fira. Una xocolatada que semblava ser molt esperada, ja que la cua per rebre un got i un tros de coca donava tota la volta a la plaça. Són 125 litres de llet que ens proporciona Can Bordoi, que col·labora i doncs ho dona totalment gratuït i sense cap mena de càrrec. Per la cosa surten unes 1.100 racions de xocolata. La coca aquest any s'ha fet a diferents forns i pastisseries de Cardedeu, on s'han encarregat de tallar-la en trossos petits perquè els nens puguin sucar amb més comoditat la xocolata. Els col·laboradors de l'activitat van haver de treballar força per fer el repartiment a tota la gent assistent. I a poc la gent va anar passant per recollir el seu got i així poder gaudir d'un bon berenar a la vora del foc. I després de berenar a la plaça de Sant Joan amb la xocolatada és l'hora de començar la cercavila amb el grup Chit Chap des d'aquí, des de la plaça Sant Corneli. Aproximadament sobre les 6 de la tarda va començar una de les primeres activitats infantils. El grup Chip Chap va iniciar la cercavila pels carrers de la fira, seguit per un bon conjunt de nens i nenes. Els músics van baixar fins a la plaça de l'Església i passant pel carrer de Josep Vilaseca van baixar fins a la plaça Sant Joan, on encara repartia xocolata. De tant en tant la cercavila s'anava parant, ja que els músics feien participar activament els espectadors. Finalment van arribar a la plaça Ensem Clavé, on des de dalt de l'escenari van fer cagar el tio. Direu, quina cançó cantarem? I després d'animar el centre de la vila amb el cercavila, el grup Chip Chap ha pujat a l'escenari de la plaça Ensem Clavé per cagar el tio amb els nens i nenes de Cardedeu. Seguint ja la tradició de cada any, el dissabte a la tarda de Fira de Nadal, el tio arriba a la plaça Clavé de Cardedeu. Després de berenar xocolata desfeta i coca, els nens i nenes acompanyats pels pares comencen a fer cua impacients per pujar a l'escenari i fer cagar el tio. Enguany, el grup Chip Chap i la seva música han animat la festa arranjant Nadales populars i ensenyant el secret perquè aquest tronc màgic cagui molts regals. Primer, s'olora si fa pudor. S'aixequen els bastons més amunt i després ja es pot picar i cantar ben fort. S'aixeca la manta per veure si hi ha hagut sort i sembla que el tio ha sentit bé el que diu la cançó perquè no ha cagat arengades salades, sinó un munt de regals. Amb una bossa plena cadascun, els més petits han anat baixant de l'escenari amb ganes de saber quins eren aquests regals. Què és això? Flauta. Una flauta. A veure, què és això? Allò és una serp d'aquells? Sí. Com un cub d'aquells? Mira, explica-li. I un tigretón. Una pasta de xocolata? Una pasta de xocolata. Carmels. Mira, una lluïna, eh? Un joc. Cagar el tio a la plaça és una manera més de fer caliu i poble i, com diuen alguns nens, és més divertit perquè piques i cantes amb els amics. Ara només queda seguir portant-se bé perquè el proper 6 de gener els Reis Mags de Cardedeu siguin tan generosos com ho ha estat el tio. És un quart de nou i ho sabem, a les 10 es fa lliure el Barça-Madrid, però nosaltres, abans de veure el clàssic, encara ens dona temps per fer un plat d'escudella i passar-nos pel centre cultural a veure el concert. Tothom ho tenia calculat. A les 8 comença el repartiment d'escudella i a les 10 juga el Barça. Ningú no es volia perdre cap de les dues coses i s'ho van fer venir bé per fer l'àpat abans del clàssic. Els organitzadors patien pel partit perquè no els fes perdre comensals en el clàssic sopar de Joan Menor, però els horaris van ser compassius i compatibles.
Així doncs, anem a pams i ens ho prenem amb paciència, amb molta paciència. Mentre les olles encara bullien i l'escudella s'anava escalfant, la cua ja agafava distàncies quilomètriques, llargues cues que esperaven sentir l'escalforeta del plat i el bon gust de l'escudella. I amb molta paciència, però amb bona recompensa, van quedar servides més de 1.100 persones. Com sempre, l'escudella ha estat l'excusa perfecta per fer un sopar en ambient nadalenc, endinsats en plena fira, acompanyats d'amics i familiars, i aquesta vegada, un bon motiu per fer temps abans del Barça-Madrid. Doncs després d'escalfar-nos amb l'escudella a la plaça de Sant Corneli, ja som al Centre Cultural per veure la jove orquestra de Cardedeu i després sí, a veure el Barça. La programació del dissabte de fira acabava amb un concert al Centre Cultural. Violins, violoncels, piano i contrabaix eren tocats per joves músics de Cardedeu sota la direcció d'Estanislav Stepanek. I és que la jove orquestra de Cardedeu va ser l'encarregada de musicar la nit de dissabte. El repertori de l'Orquestra de Cambra Cardedeuenca en donava tot tipus de peces. Les notes i tornades que el conjunt oferia anaven des de la música barroca fins a la contemporània. Al llarg del concert fins i tot s'hi va poder escoltar la coneguda tornada de la cançó del Rossinyol. La jove orquestra de Cardedeu, fundada aquest mateix any pel seu director i Abel Gelabert, va demostrar un ambient nadalenc que acull joves amb gran talent i que és capaç de sorprendre i d'encantar. Són les 11 del matí i ara anem a la plaça Anselm Clavé a escoltar les nadales que ens porta l'escola Can Canturri. Tot i les baixes temperatures, diumenge al matí els alumnes de Can Canturri han ofert a tots aquells que s'han acostat a la fira de Nadal un gran repertori de nadales. Canta tots junts, seria divertit. El món seria més feliç si tots fóssim amics. Al concert s'hi podien escoltar a nens i nenes d'entre 3 i 12 anys, amb més o menys experiència, però amb moltes ganes de poder demostrar als assistents tot allò que han anat aprenent a l'escola de música. Hem cantat el Pastoret, després hem cantat el Pobre Alegre, qui més? A Holy Old St. Nicholas, la Nadala de Miecourt i alguna més, el Montseria. Algun dels instruments que han sonat al concert de Nadal de Can Canturri han estat el piano, el violí o la pandereta. Tots ells tocats amb gran destresa davant de la gran expectació de pares. El públic, però, no n'ha tingut prou i al final del concert han demanat més cançons. Tot i així, les Nadales han finalitzat a les 11:30. Doncs des de la plaça Anselm Clavé hem vingut fins al museu on amb fulles i fils ens ensenyaran a fer un ex libris. La Fira de Nadal d'enguany també ha portat propostes per gaudir en família. Aquest és el cas del taller que ha organitzat el Museu Arxiu Tomàs Balvei pel matí de diumenge. La proposta consistia en fer un ex libris, estampes gravades que solen col·locar al llom dels llibres o al revers de la coberta o de la tapa on hi consta el nom del propietari de l'obra. Els ex libris solen disposar també d'una o diverses imatges que defineixin la personalitat o les aficions del mateix propietari. Tots els que van participar al taller del museu van aprendre doncs a crear el seu propi exlibris. Jugant amb la tècnica del gravat, van poder construir exlibris personalitzats amb fulles, rajoles, xarxa o materials diversos. La creativitat i identitat de cadascú eren el que caracteritzava cada una de les peces i el que costava als assistents a la figura d'Ismael Smith, un dels grans artistes catalans experts en aquesta tècnica. Tornem a ser a la plaça Anselm Clavé, aquest cop per escoltar i ballar les sardanes de la cobla ginesenca de Taradell.
Tot i que al principi les rotllanes de sardanistes no es decidien a sortir a ballar, de mica en mica la plaça Anselm Clavé s'ha anat omplint de dansaires i curiosos. Portant el pas, s'hi podien veure sardanistes grans i petits amb molt de ritme i bon domini de la dansa. La cobla genisenca de Taradell, que ja té més de 50 anys, ha fet ballar els assistents entonant cobles com Joligua per ella. Un repertori que finalment s'ha anat ballant amb una gran rotllana que omplia tota la plaça.